Netflix ja ha tret a la llum el tràiler del Cuerpo en Llamas, la nova minissèrie de la plataforma que s'estrenarà el proper 8 de setembre i part de la qual es va rodar a Manresa a finals d'octubre de l'any passat. Els dos actors protagonistes, la Úrsula Corberó i Quim Gutiérrez, van estar rodant a la capital del Bages, al centre de la ciutat, a la zona del pati del casino, al carrer Arquitecte Hom i al primer tram del passeig Pere III, on es va filmar una escena on es podia veure l'actor català corrents perseguint uns manters. Produïda per Arcadia Motion Pictures, El Cuerpo en Llamas està inspirada en fets reals, concretament en el crim de la Guàrdia Urbana. Es tracta d'un cas que va tenir lloc el 2017, quan un policia va aparèixer calcinat dins d'un cotxe al pantà de Foix. La investigació de l'assassinat va treure a la llum una xarxa de relacions d'infidelitats, violència, enganys i escàndals sexuals entre diversos agents de la policia de Barcelona. Els protagonistes interpreten a la Rosa i l'Albert, els dos agents de la policia protagonistes de la història. Jorge Torregrossa i Laura Manyà són els encarregats de la direcció de la sèrie i Laura Sarmiento s'ha encarregat dels guions. Se aprovechó de ti y ahora quiere que pagues por todo. La puta mierda voy a decir que soy el tonto del bote. ¿Me estás pidiendo que mienta? Estoy pidiendo que hagas lo que tienes que hacer. ¡Rosa! ¿Cómo es, Rosa? Normal. Una chica normal.